Hola, bon dia. Avui fem la lliçó 156. Una nova lliçó de perdó, com totes. Que diu així: camino amb Déu en perfecta santedat. La idea d'avui expressa la simple veritat que fa que el pensament de pecat sigui impossible. Aquesta idea ens assegura que la culpa no té causa i que, per tant, no existeix. És la conseqüència lògica de la idea fonamental que tan sovint es menciona en el text, la qual diu així: les idees no abandonen la seva font. Si això és veritat, com podries estar separat de Déu? Com podries caminar pel món sol i separat de la teva font? Si som un pensament del Pare, no podem estar mai separats d'ell. L'únic que creiem que ens vam separar, creiem. En el somni estem somiant que ens vam separar, però la separació no ha ocorregut mai. No som inconsistents amb els pensaments que presentem en el nostre programa d'estudis. La veritat ha de ser veritat de principi a fi, si és que és la veritat. No pot contradir-se a si mateixa, ni ser dubtosa en algunes parts i segura en altres. O sigui, la veritat ha de ser veritat sempre, no unes vegades sí i unes altres no. Les lleis del món, no hi ha cap llei que regeixi exactament sempre en el temps. Van canviant, per tant no són veritat. La veritat és sempre veritat. No pots caminar pel món separat de Déu perquè no podries existir sense ell. Ell és allò que la teva vida és. On tu estàs, ell està. Hi ha una sola vida. Aquesta és la vida que comparteixes amb ell. Res pot estar separat d'ell i viure. I allà on ell està, ha d'haver santedat, així com vida. Ell no posseeix cap atribut que no comparteixi amb totes les coses vivents. Tot el que viu és tan sant com ell. Doncs el que comparteix la seva vida és part de la santedat i no pot ser pecaminós, de la mateixa manera en què el sol no pot escollir ser de gel. El mar no pot escollir estar separat de l'aigua, o la herba créixer amb les arrels suspeses en l'aire. Hi ha una llum en tu que mai pot extingir-se, la presència de la qual és tan santa que el món es santifica gràcies a tu. Tot el que viu no fa sinó oferir-te regals i depositar-los amb gratitud i alegria davant dels teus peus. L'aroma de les flors és el seu regal per tu. Les ones s'inclinen davant teu, els arbres extenen els seus braços per protegir-te del calor, i les seves fulles tapissen el sol el terra perquè caminis sobre algo tou, mentre que el so del vent amaina fins convertir-se en un xiuxiueig entorn a la teva al teu sant cap. Perdoneu que m'acabo de recordar que no he posat el micròfon i després em dieu que se sent fluixet i teniu raó, perquè la meva veu no és gaire forta ara. A veure. Perdoneu. La llum que refulgeix en tu és allò que l'univers té ànsies de contemplar. Totes les coses que viuen s'aturen en silenci davant teu, doncs reconeixen a aquell que camina al teu costat. La llum que portes amb tu
és la seva pròpia. I així veuen en tu la seva pròpia santedat i et saluden com Salvador i com Déu. Accepta la seva reverència, doncs li correspon a la santedat mateixa que camina al teu costat, transformant amb la seva dolça llum les coses en la seva semblança i en la seva puresa. Així és com opera la salvació. Al tu fer-te a un costat, que és el que dèiem ahir, em faig a un costat i seguiré el guia que tinc davant. Al tu fer-te a un costat, la llum que brilla amb tu dona un pas endavant i envolta el món. No proclama que el càstig i la mort vagin a ser al final, que siguin al final del pecat, no. La creença en el pecat, desapareixerà entre holgorios, diu, o sigui, entre festes i riures, doncs es reconeixerà la seva estranya absurditat. És un pensament descabellat, un somni tonto, ridícul potser, però no temible. Però qui pospondria un sol instant el seu apropament a Déu a canvi d'un capritx tan absurd? No obstant, tu n'has desperdiciat molts, però que molts anys precisament en aquest pensament descabellat. El passat ha desaparegut juntament amb totes les seves fantasies. Aquestes ja han deixat de fer presa en tu, d'acorralar-te. L'apropament a Déu s'acosta. I en el petit espai de dubte que encara queda, és possible que perdis de vista el teu company, en majúscula, i que el confonguis amb el somni ancestral i insensat que ja va passar. Qui camina al meu costat? Has de fer-te aquesta pregunta 1000 vegades al dia, fins que la certesa hagi arrasat qualsevol dubte i establert la pau. Deixa que avui no hi hagin més dubtes. Déu parla per tu al contestar la teva pregunta en aquestes paraules. Camino amb Déu en perfecta santedat. Il·lumino el món. Il·lumino la meva ment, així com totes les ments que Déu va crear, una amb mi. Doncs camino amb Déu en perfecta santedat. Deixo estar de banda totes les coses del passat que em diuen que sóc algo diferent al fill de Déu. I començo a fer-me un costat per seguir els passos del que camina davant meu, de l'Esperit Sant, o Jesús, que va ser home i ens va obrir camí. Si ell, què ens va voler dir Jesús? Que si ell, que va néixer, un home de carn i ossos com nosaltres, va poder despertar, nosaltres també podem. Però per poder despertar hem de voler, hem de prendre la determinació de voler despertar, de voler perdonar totes les il·lusions fins a l'última i comprometre'ns a despertar. Anem a veure què ens diu una mica. Ai, perdoneu, que l'he d'obrir encara. Què ens diu el Kenneth, que fa dies que no... perquè eren lliçons molt llargues i em feia por afegir que se'ns fes més feixuc. És una resistència meva a perdonar.
sé si podré accedir-hi. Perdoneu. A veure, farem la búsqueda. Un moment, i mentrestant podeu anar tancant els ulls i visualitzar que caminem en perfecta companyia i que compartim la santedat. De qui ens guia. No sento tinc. Algun dia m'he de fer un curset accelerat de... Aquí. Ara, em sembla que ho he trobat. Aquí. Sabeu què passa? Que la publicació dels llibres del Kenneth en paper va més retrasada que les lliçons que nosaltres estem fent. I me les ha passat un bon amic, però no me les he pogut imprimir totes i no he pogut. Doncs avui anirà sense comentaris. Demà ja intentaré imprimir-me-la abans i poder ressaltar una miqueta què diu el Kenneth. Recordeu que caminem amb perfecta santedat amb Déu, que Déu està sempre amb nosaltres, que encara que nosaltres creiem que som una altra cosa, no hem deixat mai de ser el seu fill, no hem deixat mai de ser un pensament de Déu. I com sabeu, els pensaments no poden abandonar mai la font. Per tant, jo no he abandonat mai el Pare, no m'he separat mai d'ell. Però el somni de bogeria, de separació que he creat, que estic repetint una i una altra vegada, sembla molt real, veritat? I he de, fins a cansar-me, repetir que camino amb Déu en perfecta santedat, que Déu està sempre amb mi, que junts caminem i que som sants, que tinc la seva santedat, que comparteixo amb ell la santedat, que sóc innocent, que sóc invulnerable, que sóc el fill de Déu, que sóc tal i com ell em va crear. I tot això que passa aparentment aquí no és més que un somni, produït en el fons, per la culpa que ens va generar la idea de separació. Aquella esbojarrada idea de la que ens vam oblidar riure i que, com que érem co-creadors amb el Pare, va semblar que tenia efecte en nosaltres, creant tot aquest món de fantasia i il·lusió. Doncs us deixo caminant en perfecta santedat amb Déu. Que tingueu un bon dia i una feliç pràctica i ens veiem demà. Adeu.